Aquí, aquí, aquí. ¿Qué tal? A a pasar, Raúl. Hola. ¿Todo bien? No, no estaba preparado a la entrada del Raúl Calvo, no estaba preparado. Ha estado una entrada triunfal. Bueno, continúe. Estaban en aquella tensión del vídeo, que es un gran vídeo. Yo lo vi visto aquí Matí y me quedé encantado. de quina manera podem fer, transmetre en un minut i mig tantes eh, emocions i tantes sensacions en aquest vídeo. Animo a Anna a que en aquesta línia perquè és fantàstic aquesta manera de, de sobrepassar moltes vegades la paraula, tot i que és l'eina que feu servir als mediadors. Bé, continuem en la jornada, en aquesta interessant jornada. Ara toca la part pràcticament final, que és la, la taula rodona, Eh, eh, que finalitzaria la jornada. Feia al principi del, de l'acte el director del, del centre, el Xavier Hernández, parlava de, del centre d'estudis. Recordaré que en aquest mes de desembre fem 30 anys del centre d'estudis. Eh? Va ser el 84 eh, quan va començar, ara celebren el 30è aniversari i la vocació del centre d'estudi sempre ha estat a banda de fer formació és fer que el centre fos una mena de de conglomerat, de, de nexa, de, de hub, de nodo, de persones expertes que tenen alguna cosa a dir en l'àmbit ampli que toca el Departament de Justícia, com és el, la mediació. Avui és una molt bona mostra d'aquestes perit que té el centre. Tenim tres grans, grans experts en aquest àmbit que les seves reflexions ja recollides en la publicació que hem fet, esmen, hem fet abans, avui en podran parlar. L hem plantejat o han plantejat els organitzadors de la taula i de la jornada que fos una mena de diàleg, a veure si ho aconseguim perquè comencem i, eh, plantejant i al final la idea seria, Jaume, Jordi, eh, Raúl, eh, fer una mena d'intervenció petita a l'inici de cadascú de vosaltres i després, efectivament, una mena de rèplica contra rèplica entre vosaltres i obrir-lo efectivament al públic. Per començar, si voleu, eh, el Jaume Funes, tots tres teniu publicacions al llibre. Es va parlar en el llibre, al principi, el 2009, als joves, la prevenció de la delinqüència i les polítiques públiques. El Raül Calvo va fer la seva aportació des de l'abast de la mediació, el 2010, i, finalment, el 2011, el Jordi Palou, va fer la reflexió de la justícia al diàleg inclusiu i l'experiència del diàleg intraruandès, intra intra intraruandès, -ruandès, intra Anna el 2011, en la qual cosa jo crec que són tres cares que es poden complementar i es poden poden donar peu a fer una reflexió. Començaríem per el Jaume. Eh, Jaume, el teu article parlant dels joves dius que hem de començar per descobrir les seves adolescències i evitar veure'ls com a un problema. I continues. L'activitat preventiva no consisteix a evitar que arribin a ser delinqüents, sinó a garantir que reben respostes responsabilitzadores abans de ser considerats delinqüents. I finalment, subratlles en aquesta metàfora, no fer servir el Codi Penal com un antibiòtic social d'ampli aspecte. Són reflexions teves en aquest article. La pregunta és, i aquí la idea seria fer intervenció de deu minuts, un màxim 10 minuts per donar peu a la resta. Es pot fer un resum cinc sentit sobre per què adolescències en plural i quines serien aquestes respostes que anomenes responsabilitzadores? Quan vulguis. Aquesta jornada... Eh s'ha de contestar breument, per tant s'ha de contestar provocativament. El problema és que jo podria adoptar tres perspectives. La primera d'elles és la de Carroza. Tinc 66 anys i s'acaba de dir que aquest centre té 30 anys d'alguna manera sóc en part fundador. No sé si estaré molt content del producte que ha sortit, però era en part fundador d'aquest centre. Per tant, sóc un expert, o podia parlar com a expert dels quinquis del 70, dels quinquis del 80, sóc de la generació heroïna però seria absurd perquè ara mateix mentre es parlaven acaba d'enviar un whatsapp a un xaval bronques per quedar i parlar i seria absurd que em passés a parlar ara de la ciberdelinqüència i històries vàries perquè tota la meva història és intentar com a mínim tenir una missió positiva de l'adolescència benvingut whatsapp benvingut whatsapp eh, podria adoptar la perspectiva de deprimit social i hi ha moltes raons per estar deprimit perquè de quina escola parlem? Si són xavals que hauran d'anar a fer revàlida a l'institut, que els expulsen perquè han repetit eternament primer. De quina escola? Mediació en temps de la llei del senyor Fernández? En què... Com, com negociareu una multa? Com heu negociat fins ara la llei Corcuera i el consum en el públic en el carrer? del Codi Penal, d'aquest que hi ha, senyors, no sé quants anys de de democràcia, perquè ja no sé si estem democràcia, però és que hem modificat 29 vegades el Codi Penal. Què posarem als adolescents? Una mena de vigilància permanent fins que s'assenyin i votin conservador? A veure, què farem? De quins adolescents parleu? Si està a punt d'aprovar-se una llei de règim local que diu que els ajuntaments s'han de dedicar a fer clavegrans i tenir policia local de qui són els adolescents podria seguir però es tocarà treballar amb aquestes adolescents embarassades que a partir de molt poc serà, tindran que tenir maternitat obligatòria perquè canviaran no vull seguir per aquí perquè no no eh, veure, necessito adoptar l'altra perspectiva que és la perspectiva de l'optimista vital i, i els que han treballat tota la vida amb adolescents sabem molt bé que treballar amb adolescents com a homini té aquest avantatge, que és que cada dia descobreixes alguna realitat nova i com a homini trobes alguna altra raó, no sé per què, però alguna altra raó per enfocar la teva perspectiva professional d'una altra manera. Per tant, seguint i connectant una mica amb el que deia al final, i per què no volen? Ah, és que potser hi ha una de les coses que m'oblida sistemàticament, que és que són adolescents, és que són adolescents. Per tant, contestant ja a les preguntes que ens feien, jo l'última columna que escrivia en aquella cosa que ens anomenes que era el Criatures, la penúltima, la aquesta setmana encara no va sortir, tenia un, un títol que era Interior i els Adolescents. No sé si algú de vosaltres ha llegit, però hi havia un paràgraf que deia amb tota la sinceritat, trobo estimalo imaginar com mesuraran les diferents polis, o els diferents polis, la infracció, aquesta nova de manca de respecte que sabeu que s'introdueix. I quin serà el resultat quan s'enfrontin prepotència amb uniforme i bretoleria passada de voltes? Com gestionarem aquesta història adolescent? Perquè finalment és això. Ja... Què ha passat amb això de les adolescències que, que em preguntaven? Home, és que les lleis intenten que els adolescents siguin únics i podem entendre que no és el mateix mirar de reconduir una vida ferida i en conflictes amb tota la seva història que reconduir un pijo que ara li ha donat per fer una plantació de marihuana a casa seva és que estem davant d'una realitat adolescent tan diversa que no podem plantejar-nos el mateix per tant de veure, l'adolescència ha una qüestió clau que és en aquest temps en el que he ja dic ni, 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 la, ni la versió antiquada ni la versió deprimida. En aquest temps en el que he ja dit, vosaltres, jo en parc encara, malgrat la meva jubilació administrativa, hem de continuar treballant amb l'adolescència i hi ha algunes coses que no podem perdre de vista. La primera cosa que no podem perdre de vista és la mirada. El senyor jutge de menors potser tots els adolescents són iguals espero que per l'equip tècnic no malgrat el sabre i altres coses similars que apliquen, espero que no però per vosaltres cada adolescent és un personatge diferent primera cosa que aprenem aprendre a mirar, aprendre a descobrir intentar comprendre el que fan que no és de cap manera justificar el que fan i si més no ser eficient quan no s'acabin carregant dient que això que et fas tu no serveix per res, al final ja has de dir, mira, és que no existeix l'antibiòtica de altre espectre. És que tornen a reincidir i què vols que faci? Quan tens dones de, te de marge perquè no tornin a delinquir? Què és? Què vol dir corregir? A algú se li ha acudit que un nano de 15 anys es tornarà assenyat eh, perquè no entesses un parell d'anys més. És a dir, a veure, eh, com l'avantatge que té la mediació o les tècniques alternatives és que habitualment són ser més eficients que les altres, però això ja dic no vol dir res. Quan jo estava en aquest centre d'estudi cridaven al cel perquè Catalunya tenia 5 milions de persones, dic, ja ho diria, 5.000 50 persones tancades. Ara té 11.000 ben bé i ningú plany, vull dir que no, no sé què farem. Per tant, també una altra cosa que és important, no obviar que és difícil treballar amb adolescents que és complicat que els psicòlegs i companyia ja posem en marxa el DSM-5 i ja parlem del trastorn disocial de la personalitat i el trastorn límit però finalment és un adolescent bronques que té allà i diu i jo per què he de canviar? i has de canviar perquè tu m'ho diguis? o perquè un jutge quin és el gran problema pedagògic de Catalunya en aquest moment? trobar algun argument perquè un xaval vulgui anar un dilluns a les 8 i quart del matí a un institut a escoltar el pronom feble. Hi ha alguna raó per anar a l'institut? Com? Per tant, nosaltres hem d'explicar, senyors, no és fàcil, però és que treballar amb adolescents té les seves regles i bona part del que s'ha fet en aquell treball que esteu fent en el treball comunitari no és que la justícia s'hagi tornat comunitària, és que ha hagut de reconèixer que treballar amb adolescents requereix seguir determinades regles i aquestes regles formen part de la pròpia condició adolescent. Ja per acabar i anar deixant pas a les altres històries eh, els conflictes adolescents van canviant en el temps perquè les adolescències canvien en el temps. Eh, vosaltres que jo que podem ajudar l'adolescent a gestionar la seva intimitat o a construir la seva xarxa virtual o a relacionar-se adequadament amb els seus companys quan cada vegada que apareix un informer o un gòssip eh, enviem els Mossos d'Esquadra amb disculpes perquè que esteu a explicar els perills d'internet que això és es una manera d'entendre uns adolescents que cada vegada estaran més lluny de nosaltres si no som capaços de descobrir que tenir deu amics al Facebook ja fa temps que passen ells del Facebook fa dos dies m'enviava la foto que m'enviava algun col·lega de, dels whatsapps i els twitter xavals divertidíssims Granollers, policia local de Granollers. Els policies prenen cafè, els xavals a sobre de les motos, fent-se una foto, enviant-la en aquest moment i a sobre posant una frase bastant provocadora a sota. És es que canvien, el tipus de conflictes canvien. Nosaltres no ens queda més remè, que està continuant a dir a veure i com gestionem aquest conflicte i eh, em preguntaven I com poden ser responsables per això deia aquesta frase del text antiga compartida amb vosaltres, dir, tenen dret a ser responsables abans de ser considerats delinqüents. Perquè la responsabilitat és quelcom que neix de les respostes que rebem. I clar, la responsabilitat, simplificant-lo molt, si utilitzi el mitjà que s'utilitzi, ve a ser el subjecte s'apropia de la seva conducta, mira, tio, no pots dir que no sabia el que estava fent, el subjecte reconeix que no està sol al món i per tant no pot dir senyora prengui valio, no, prengui valio no, eh, haurem de gestionar la tranquil·litat d'alguna manera, això sí, gestionar les dues parts, perquè a vegades molts veïns necessiten una mica de valio, és dir, perquè si no, no, sembla que els adolescents no siguin seus, no siguin eh, fills seus. I significa ajudar-los a trobar una sortida personal i singular a la seva vida. Si no, no té cap raó a canviar. Jo, que entre altres activitats, en aquests temps que ens toca viure ara, em dedico a ajudar a PQPIs, a aules obertes i companyia, em trobes davant d'alguns xavals i la raó és... I jo, per què has de canviar? Hi ha alguna raó per canviar? El professional, que és una oportunitat construïda voluntàriament en la seva vida ocasional, perquè s'ha produït per l'altre no fa altra cosa que... Bueno, i, I si trobem junts alguna raó per la qual tu al final esdevinguis autor de la teva pròpia vida? Però és complicat haver de trobar-lo, eh? Recordeu, intenteu viure com els ha tocat viure a molts d'ells i potser faltaran neurones per imaginar una sortida diferent. Però som, finalment, persones que ajudem a responsabilitzar-los perquè els ajudem a construir una història personal en sentit. Res més, després parlem. Gràcies. Sí. Gràcies. Bon d'avui, Raül. També en el teu article sobre la mediació dius que aquest protagonisme de la mediació, i és una altra mirada, la pastilla és meva, ha tingut aspectes negatius entre els quals destacaria, destaques dos, que no hi ha vida més enllà de la mediació i que s'ha perdut la referència sobre la multiplicitat d'accions per conformar societats i relacions interpersonals que s'encarrilin que cap a la solució dels conflictes. Raül, de manera sintètica també, com ha fet el Jaume, per què, per tu, i eh, què hi ha més enllà de la mediació? Què entens? I a quina multiplicitat d'accions et refereixes? Bé, bueno, eh... En primer lugar, muchísimas gracias por la invitación. La verdad que la entrada no estaba prevista, lo juro. Yo estaba fuera, ¿eh? prometo por Dios que yo estaba allí fuera esperando como en el médico a que me llamasen. Bien, dicho esto. Eh, bueno, eh, básicamente la idea sobre la que yo quería reflexionar en ese artículo era una vieja idea que yo creo que cada vez tiene más lugar en el mundo y en muchos, as en muchos lugares. Por ejemplo, todos los nuevos discursos dentro del ámbito de la justicia restaurativa que insisten sobre la idea de no agotar la intervención en el discurso de la mediación y de trascender al discurso de la mediación. Pero también en el ámbito propio de la intervención y la resolución de conflictos. Yo he tenido la oportunidad, eh, como ejemplo, eh, los últimos cinco años, de dirigir un proyecto de diseño e implementación de un sistema de mediación prejudicial obligatoria, donde en el primer año hicimos aproximadamente unas 50.000 mediaciones. Eh, esas 50.000 mediaciones eh, requerían una intervención del mediador que trascendía la mera búsqueda de un acuerdo entre las partes e incluso la mera discusión en torno a transformar la relación, para los que conocen el debate de los modelos de mediación que existen hoy en día. Pero la idea era formar a un especialista distinto. ¿Y qué es este especialista que trasciende el discurso de la mediación? Bueno, es lo que algunos autores, como Meyer, en inglés y Entelman en castellano, y por eso Meyer tuvo más éxito, porque lo dijo en inglés, y si se dice en inglés suena mucho mejor, hablan de el operador de conflictos, el interventor. Básicamente la distinción que yo quería señalar radica en lo siguiente. Un operador es un especialista en la intervención en los tres planos del conflicto. Esto es en la idea de trabajar para prevenir conflictos trabajar para gestionar conflictos y trabajar para solucionar conflictos. Entonces, el operador es un especialista que trasciende a la idea de la intervención propiamente en el discurso de cómo resuelvo este conflicto. Es un especialista que puede diseñar sistemas de prevención de situación de conflictos, lo mismo que puede trabajar en el proceso de gestionar, esto es, trabajar en conflictos que se llaman técnicamente inmaduros, conflictos donde las condiciones no están dadas para trabajar en el ámbito de la resolución. Entonces, la idea principal es pasar del discurso de la mediación. No hay que olvidar que, yo también lo digo en el artículo, tiene su parte positiva. O... Pero a mí me parece que dramáticamente hubo un momento en muchos países del mundo donde hasta para freír un huevo había que saber mediar. Y si no sabías mediar ya no podías hacer nada. Entonces la idea principal era trascender ese discurso para incorporar un discurso más omnicomprensivo, un discurso que habla de la idea del conflicto como referencia y no de la mediación como referencia. La referencia importante de la intervención es cómo vamos a trabajar en situaciones de conflicto. A veces trabajaremos a través de un instrumento que se llama mediación, pero no es el único. Hay muchísimas maneras de trabajar y de intervenir en situaciones de conflicto. Pongo un ejemplo quizás actual para que se entienda un poco que no es más que una reiteración de lo que yo me ha parecido vivir en otros lugares. Eh, hoy cuando eh, escuchas al presidente de la Generalitat eh, solicitar eh, negociación con Rajoy, el presidente del gobierno español, y el presidente del gobierno español le ofrece diálogo, tú sabes que eso no va a funcionar. Y no va a funcionar porque técnicamente reclamar negociación y ofrecer diálogo es poner en una misma mesa, como yo publiqué hace ya algunos años en un libro que se llamaba La negociación con ETA, es poner en una misma mesa dos maneras de jugar a juegos que son incompatibles entre sí porque la negociación y el diálogo son como el aceite y el agua, no se mezclan jamás y en una misma mesa no funcionan conjuntamente. Y parece que están hablando de lo mismo, y parece que todo el mundo dice están pidiendo lo mismo, no, están pidiendo dos escenarios de resolución de un conflicto que tienen presupuestos compromisos y técnicas distintas. Entonces, si alguien va a una mesa a proponer o a generar un diálogo y lo que se encuentra es una negociación, o alguien va a una mesa a buscar negociación y lo que se encuentra es un diálogo, va a ser una gran sorpresa para todos porque esas dos cosas son dos maneras distintas de encarar una situación de conflicto. Entonces, la idea principal es construir, formar, y este es un punto que para mí es clave, yo creo que lamentablemente y los primeros responsables somos... Por las universidades, hemos hecho de la formación de mediadores un arriendo para sacar los dineros que de otros lugares no sacábamos ya, y entonces nos hemos puesto a hacer curso, cursito y cursete, cuanto curso, cursito y cursete se le ocurra a uno donde, como yo le digo a mis alumnos, tienes de profesores personas que jamás han hecho una mediación y están haciendo las clases de mediación. Bueno, en ese contexto dramático en el que nos encontramos, en mi opinión ahora, creo que es necesario decir eso, decir que detrás, más allá de la mediación, hay vida. Es cierto, más allá del proceso judicial en su momento, hubo vida, sí. Ahora, más allá de la mediación, hay vida. Hay otras maneras de trabajar. No se trabaja necesariamente desde la mediación. Uno puede trabajar. Yo recuerdo haber intervenido en conflictos en diferentes partes del mundo donde se trabajaba a través, ahora nos van a hablar del diálogo, donde se trabajaba a través de la negociación, donde se trabajaba a través del diseño de seminarios, del diseño de role playing, una serie de herramientas y de técnicas que trascienden al discurso de la mediación. Entonces, a mí lo que me parece es que necesitamos urgentemente creo necesitamos tener especialistas en conflictos, no especialistas en mediación. Necesitamos empezar a formar un conjunto de personas capaces de trabajar desde diferentes aspectos, en diferentes ámbitos y dar distintas respuestas a la idea de la situación de conflicto. Y solo una última cuestión, digamos respecto a este tema. Yo he intentado mostrar en el artículo que le pide de más al operador qué le pide de más al mediador la idea del operador de conflicto cuánto más requerimos de él si buscamos construir operadores. pero un punto muy importante que ha surgido en muchos ámbitos es que para dar ese paso de la mediación al operador un elemento muy importante es la posibilidad de reflexionar sobre la práctica como mediador. Es decir, es imposible dar el salto al discurso del operador si antes no hay una reflexión propia, eh, una autorreflexión en torno a qué hago cuando intervengo como mediador. Yo creo que ese es el primer paso y creo que ese es el camino para reconstruir, en lo que a mí me interesaba o me interesa en estos momentos, un modelo de justicia restaurativa que responda a las pautas de intervención de un operador de conflictos y no a las pautas de intervención de un mediador en conflictos. Muchas gracias Raúl, ha estado súper clarificado el intervención. Y finalmente, eh, para acabar que esta ronda... una intervenció que tens al llibre que hem presentat, dius exactament, jo no em vaig definir mai com a mediador, el que podia, bueno, aquí una anècdota, també una apostilla que faig jo, el Jordi Palou ha estat sempre dels ponents invitats a la jornada penal internacional del BPI que fan aquí al centre d'estudis, sempre venia amb ponències de nivell. Una vegada el vaig veure aquí a la jornada de mediació i prevenció comunitària, s'han equivocat, el Jordi Palo mirant una errada a veure si algú havia hagut en el tríctic un intercanvi, i és que té una doble faceta que ara explicarà també. Bé, d'elles que mai vas definir com a mediador, el que podia i puc fer d'elles és facilitar un espai i un temps per dialogar. Van ser experiències molt fortes. Aquesta sí que te l'havies sentit jo escoltar en aquestes jornades de, de, del BPI. Ells, ells mateixos reivindicaven que no tots, parlant de la seva experiència a Ruanda, que no tots els utus són genocides. A mi em va salvar una persona de l'etnia dels utus. O una altra persona que deia que no totes les persones tuxis poden ser considerades com a víctimes. Reivindiquem que es desmenteixin les etiquetes. Això deies tu en el teu article. La pregunta. Crida l'atenció que sense definir-se com a mediador s'actue com a tal. Com s'arriba a que es defensi l'aspecte expositiu de l'altre sense aquest rol inicial? De... I quan, què, què significa que hem de reivindicar desmentir les etiquetes? De a qui parles? Què refereixes? Què hem de fer a nivell col·lectiu? Aquesta és la pregunta, Jordi. Bé, bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, també, doncs, felicitar... Eh i per la, per la celebració d'aquesta jornada i agrair doncs, la invitació a, a, tots els organitzadors i en particular al Robert i, i l'Anna Jesús i, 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 poder compartir aquest temps amb vosaltres que amb molts de vosaltres doncs, som amics i amigues i, i companys i companyes i quasi em centraré diguem, més aviat en aquesta faceta amb la que Jesús no, no em coneixia, que era la que d'alguna manera Uh, tenia algun tipus de, de connexió més, més directa, perquè bé, durant anys doncs, eh, uh, vaig tenir el, el gust i l'honor d'acompanyar-vos a, molts, a moltes, moltes de vosaltres, perquè la majoria era, era, i sou, sou dones eh, uh, valentes i fantàstiques, eh, uh, com a mediadores en el servei de mediació eh, uh, penal juvenil. I per tant, doncs, era una mica aquesta la, la faceta. Però és veritat que la invitació que es feia en, en aquell moment doncs, cavalcava segurament entre els, entre els dos camps. I, en fi, volia començar per, per aquest eh, agraïment i després també no em puc estar de felicitar-vos pel, pel vídeo. No? Fantàstic, eh, enllaça jo diria que és ben bé un símbol del que heu intentat i heu fet jo crec que amb èxit durant molts anys Robert i Anna eh, i moltes de les companyes Núria, Pep i veig moltes, eh, moltes cares amb les que hem compartit moltes hores de parlant reflexionant, discutint sobre el conflicte i sobre les millors maneres d'aproximar-nos en aquesta situació conflictiva i amb això enllaço una mica tant el que ha dit el Jaume com a com el Raül, no? En el que eh d'alguna manera tant amb amb l'àmbit adolescent com tot allò que d'alguna manera excedeix l'àmbit adolescent, en quins marcs d'intervenció estem estem eh fent o estem aplicant. Sabeu que i això doncs ho hem parlat de, en algunes ocasions eh i, i fins i tot jo diria que amb una sana crítica i contundència el el, el, les qüestions sobre el nom del que estem fent. No? I, I sabeu que jo més aviat era partidari que amb algunes de les intervencions que realitzava, eh, es realitzava des de la Generalitat de Catalunya no es podia parlar eh, purament de, de mediació, sinó que més acuradament de conciliació i potser per això també enllaça doncs, algunes de les, de les preguntes que, eh, que feies no en el sentit de jo en aquella en aquelles jornades i jo en aquest eh, article parlava d'aquesta facilitat o que era cridat com a, o era presentat o autopresentat no com a mediador sinó com a facilitador en tot cas d'uns espais i, un, i uns temps pel diàleg no i és que té la seva importància. I per tant, el títol d'això que proposeu i que d'alguna manera forma part del que proposeu any rere any en, en la reflexió més enllà de la mediació, eh, jo crec que conté les dues coses eh, o les dues idees eh, força importants i és que hem de tenir en compte els potencials de la mediació, no ens podem oblidar de la mediació perquè és un marc que és útil, ens serveix, ens serveix per a determinats conflictes, per a determinades parts, no tothom està preparat per una mediació, no sempre els conflictes són objectes o possibles objectes de mediació, però forma part de, lligant amb el que deia el Raül, d'aquest operador que s'apropa en el conflicte i que dintre de les eines o possibilitats o eixos, camins, horitzons que podem explorar, doncs un d'ell és, la mediació. Per tant, si inclu, la paraula mediació i el que, el que representa, amb tota la creativitat que això suposa com a procés de mediació, perquè i amb això enllaço també inclús amb el tema de les etiquetes, que ho podem predicar de les persones, però també ho podem predicar dels processos. No? Què entenem com a mediació? I, I aquí jo crec que també hem de fugir una mica d'aquestes etiquetes. És una cosa determinada però alhora aquest procés, aquest procés a través d'un tercer permet una creativitat molt important, el qual no vol dir que estigui indefinit, que, que sigui qualsevol cosa. Jo per això deia, en aquest cas, eh, refrescant doncs, aquesta idea de la conciliació, deia que justament l'operador que ve des de Generalitat de Catalunya per d'alguna manera acompanyar en un procés conflictiu amb un adolescent al que se li imputa un possible eh, delicte o infracció eh, penal, doncs pot ser imparcial, però difícilment pot ser neutral. I, a més a més, la llei l'obliga a no ser neutral. Per tant, per això estem parlant d'un altre paradigma i per això estem parlant segurament de, de conciliació. Jo crec que el, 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 el títol enllaça bastant amb el que em, em convidava a fer els escenaris del diàleg no? eh, I segurament el, el, el motiu del per què em vau convidar en aquella ara fa eh, dos anys i que ha sigut objecte d'aquesta doncs, publicació que també us facilito per, felicito perquè tot això són esforços que d'alguna manera, primer queden en les experiències de les persones que ho hem pogut compartir i hem tingut la sort de compartir aquest camí i per tant doncs, el que surti d'aquí, del que hem viscut avui, el que estem visquent avui d'alguna manera ens queda dintre, però alhora queda també reflexat, materialitzat d'alguna forma a través d'aquesta publicació. No? I segurament, com deia, una de les raons potser perquè em vau convidar fa dos anys, era perquè com havia sorgit una cosa completament nova a partir d'un procés de justícia formal. No? I aquí venen una mica les dues vessants on, on es lliguen. No? Com a partir d'un procés de justícia formal, a més a més de naturalesa penal, d'investigació de crims internacionals, doncs pot sorgir una cosa completament nova a partir d'aquell procés, complementària, i a més a més necessària definit per les pròpies persones que estan vivint aquell mateix procés de justícia formal no? i en aquest cas estic parlant concretament o parlava en aquella en aquella ocasió de les víctimes de crims internacionals succe succeïts o petits a l'Àfrica central com pot ser en molts altres eh, llocs a l'Afganistan a l'Iraq. Eh, en fi eh, a molts altres llocs Colòmbia etc. No? Guatemala. Eh, en aquest cas, simplement per recordar el que ja deia llavors i que crec que és una mica la força del per què sorgeix determinades dinàmiques noves, que crec que és el que feu vosaltres a partir de les vostres iniciatives amb el que us trobeu, és que, enllaçant amb el que deia també en Jaume, no? què, què ens demana la gent? No? siguin els joves, siguin els adults, sigui, siguin els veïns, siguin, siguin les comunitats. Què ens demana la gent? sigui sí que sigui que es troben en un procés de justícia formal, sigui sí que sigui que simplement es troben en una situació conflictiva. I és que a vegades l'únic que cal, seguint la idea del vídeo, és previ a sigui quin sigui el procés, escoltar, seure i escoltar. I escoltar el que ells mateixos, elles mateixes, d'alguna forma demanen. I en aquest cas, de de, en el procés de justícia, no dir, estem parlant de víctimes que van patir aquests crims internacionals, eh, al acabar les seves declaracions davant d'un jutge que aplica dret internacional, deien amb molta força algunes d'elles: "Jo li agraeixo, senyor jutge, que avui m'hagi escoltat. Jo a partir d'avui em considero que torno a ser persona. He recuperat la dignitat com a persona perquè considero que hi ha una persona com vostè que representa l'autoritat internacional que m'ha escoltat, ha anotat el meu patiment i a partir d'aquí es compromet a continuar investigant la veritat, posem això entre cometes, sobre allò que jo i molts de, de, que m'acompanyen i, que, i que segurament no tenen nom en aquest moment, doncs hem, hem patit en el passat però al sortir d'aquesta sessió, que torno a dir, es produeix dintre d'un marc de justícia formal, algunes persones, algunes víctimes, deien, jo diria que amb tanta força com el que havien dit a dintre, davant del jutge, deien, això que es fa, aquest procés de justícia és molt important, perquè abans jo no existia, ara existeixo, abans ningú em considerava com a víctima, avui algú em considera com a víctima i per tant sóc reconegut d'alguna forma però aquest procés no és suficient. Aquest procés de justícia potser portarà una sèrie de, potser, en el millor dels casos, si surt bé, després d'anys, algun tipus de responsabilitat individual i col·lectiva. Però això no portarà la pau al meu país, no portarà la pau a la meva comunitat, no em permetrà tornar al meu país, no, no permetrà que els meus fills coneguin una Ruanda, una República Democràtica, el Congo, un Afganistan, un Guatemala, en pau i per tant, alguna cosa diferent hem de fer. I quan dic escoltar la demanda de, del que ells volen, d'alguna forma era això. Venien a dir necessitem alguna cosa més. I és a partir d'aquí doncs on, on d'alguna forma doncs demanen eh, algun tipus d'ajuda, en aquest cas el que serveix si serveix d'alguna cosa doncs, algun tipus de formació en l'àmbit de la resolució de conflictes, és, em sembla que tu saps alguna cosa de mediació, perquè, per què no fas de mediador entre nosaltres? I aquesta va ser, com deia Jesús, la, la, la meva resposta. Jo no puc fer, i amb això acabo, jo no puc fer de mediador, entre altres coses, perquè entre, el millor entre vosaltres no existeix conflicte, com a persones. En segon lloc, jo estic actuant d'advocat en un determinat procés, per tant, eh, pot haver-hi, un pot estar més o menys entrenat a ser imparcial, però quan parlem de percepcions de les parts o de les persones, o que ja estem parlant de mils de persones involucrades en un procés, doncs la percepció d'alguna manera queda condicionada i per tant aquella persona pot tenir la percepció de que realment no ets imparcial. Per tant, d'alguna forma l'únic que fas en aquest cas o l'únic que pots oferir és oferim un espai i un temps per parlar, per dialogar, i a partir d'aquí es generen determinades sessions on hi ha algunes que tenen un estil més negociador, hi ha algunes que tenen un estil més mediador, hi ha altres que són simplement diàleg. Es produeix una gran varietat dintre d'aquestes sessions on es eh, parlen de qüestions personals, però sobretot col·lectives de les persones que ja tenen, que t'ofereix una, una gran riquesa i una gran varietat d'estils que queden definits pels propis participants i en els que tu, d'alguna forma, únicament acompanyes. Eh, en fi, eh... continuem. Ara iniciem ja un tema que voldria ser més eh, participatiu, de debat, eh, preguntes. Eh, Jaume, si vols fer alguna eh, reflexió abans de començar o passen a preguntes, com vulgueu. Jaume. Volia fer una pregunta al senyor Jordi Palau, perquè ha parlat de que la mediació a vegades és complicat. Em torno a presentar per si no hi éreu presents. Eh, jo treballo com a mossa d'esquadra a l'oficina de relacions amb la comunitat i moltes vegades mm, ens trobem en situacions de molta gent que s'adreça a comissaria perquè té un conflicte, a vegades, paral·lelament, ja hi ha hagut un inici d'un procediment penal, perquè hi ha hagut una denúncia, etc. Però, com que nosaltres estem oberts 24 hores, 365 dies de l'any, a més, és un servei gratuït, molta gent es troba que té una necessitat, perquè té un conflicte, en la majoria de vegades de convivència, i potser fa una mica de por el tema de la paraula mediació. Eh, des de les oficines de relacions som gent que intentem adaptar-nos a les noves situacions, com bé també s'ha dit aquí, i a donar resposta al ciutadà, perquè som un servei públic, però fa una mica de por el tema de, la, de, de tancar la paraula mediació, no? pues doncs perquè parlem d'una imparcialitat i, i realment trobo molt interessant les paraules que ha utilitzat d'operador o gestor, diria nosaltres, Eh, eh, volem fer una proposta a nivell de cost tot i que és molt difícil. sí que ara tenim una àrea de mediació que també parla una mica això. però és una mica complicat, sobretot amb el tema de justícia, amb el en el nostre cas, que som policies i que treballem amb el Codi Penal a la mà, tot i que alhora la veritat som gestors o mediadors de primera línia, no? que diem perquè arribem a moments de conflicte, etc. però és una mica complicat donar resposta i trobar les paraules. Per tant trobo molt encertat això i m'agradaria una mica doncs, com podem enfocar-ho per, per poder oferir o, o fer aquesta proposta no? a nivell nostre? Tot i que ja ho fem, però realment no som mediadors, no? perquè no estem formats, etc. Moltes gràcies, molt interessant. Fixints que, que és el plantejament des d'un servei públic adreçat, de forma central als ciutadans i parteix de la pregunta de com ens presentem. Una pregunta tan bàsica, però alhora tan important de com ens presentem davant de la societat. Jo diria, ja que m'ho pregunta, crec que seria oportú que els Mossos d'Esquadra no es presentessin com a mediadors. Justament per no confondre, perquè s'està fent un esforç per intentar delimitar el que representa i significa mediadors i només en, en casos molt, molt, molt extraordinaris eh, potser els Mossos d'Esquadra podrien fer autènticament de mediadors. En canvi, sí que són, probablement sou agents eh, privilegiats a l'hora de ser facilitadors per la resolució del conflicte i per tant derivadors a d'altres agents eh, públics o privats que puguin resoldre conflictes, etc etc. Per tant, el debat aquest que teniu crec que és eh, immensament fèrtil. I si podeu no presentar-vos com a mediadors, crec que és molt millor, perquè és molt més aclaridor. Eh, al final, una mica com deia el Raül, eh, el, el centre està bé que li diguem eh, de prevenció de conflicte, bé que diem gestors, bé que diem transformadors, bé que diem resolutors, etc etc. Enfoquem-ho com ho vulguem, però en última instància, d'alguna forma, el que estem fent és manipulant en el millor dels sentits sobre el conflicte amb interès públic per, d'alguna manera, tenir una intervenció en els serveis que, que tant els serveis públics que es tenen dintre de la Generalitat de Catalunya com el propi centre de mediació privat de Catalunya saben molt bé la importància que té la facilitació i la facilitació ben feta. I per tant, el reconduir en els professionals adequats, torno a dir, bé que siguin privats, bé que siguin públics, perquè adrecin adequadament allò. Però una bona intervenció com a facilitador ja és el 50% ben recorregut. Per tant, si, si serveix una mica aquesta, aquesta orientació, jo crec que seria molt positiu per la ciutadania, això. Vull fer alguna aportació? Més preguntes? Sí. Bueno, bon dia. Eh, jo primer és felicitar la taula perquè ha sigut una magnífica a nivell informatiu com de continguts i d'expertesa que, que heu transferit i que ens heu explicat. I jo tenia dues preguntes, una pel senyor Funest, en el sentit de que jo m'agradaria saber, saber la seva opinió sobre una, quin és el rol o quin és, o quin és la, la d'alguna forma la repercussió que ha tingut el canvi de les noves famílies, el paradigma de, del canvi familiar en els adolescents d'avui en dia. I per l'altra també m'agradaria saber, ja que vostè parla d'antibiòtic d'ampli espectre, quin per vostè és aquell antibiòtic de, més, més específic, no? quines serien aquelles píldoles que podríem aportar. No? I per altra banda, el senyor Calvo, felicitar-lo, per mi és una magnífica exposició, és, jo subscric gairebé tot el que ha dit, o no dic gairebé, sinó tot, sí. gràcies, i, a, i preguntar-li, per mi em semblava el seu discurs molt encertat per, per els mediadors, no? però les persones que no coneixen la mediació tenim una dificultat, no? que tot aquest discurs no podem explicar-lo a vegades, no? O sigui, no sabem com arribem a la gent, no sabem com arribar a que, a que puguin entendre que potser el millor és poder dialogar, no? Jo li podria preguntar què podem fer per fer, intentar seguir transmetent aquesta, aquest paradigma de la, del diàleg i de la, de la mediació, de la gestió de conflictes, etc. Gràcies. A veure, sent ràpids. Si som professionals, al meu parer, sensats, que entenem els adolescents, el Codi Penal mai, mai, mai aporta res. És a dir, la ciutadania i els parlamentaris poden confiar que qualsevol conflicte ho posen al Codi Penal i el resol. Però els que treballem adolescents sabem que no, que en general serà més aviat un inconvenient que no veritablement un facilitador del procés de responsabilització. Per tant, amb molt respecte, el taxista o la vendedora del mercat pot confiar en el Codi Penal. Nosaltres no, parlant d'adolescents. Ara, com que el Codi Penal existeix i s'aplica, aquí és on ve la nostra discussió. En realitat, aquí en gran part no s'està parlant de mediació. S'està parlant d'introducció de mesures alternatives a l'aplicació sistemàtica de la resposta penal en l'àmbit de, de xavals i en general no hi ha una mediació entre dos parts que tenen conflictes més o més el que hi ha és un intent de senyor gran, entengui que vostè va ser jove senyor jove eh, el banc que vostè crema servia per un senyor que volia descansar estem intentant que se n'adonin que existeixen perspectives diferents i que per la via del conflicte la cosa no porta res però no ens enganyem no, no podem confiar en el sistema penal ara, mentre està el codi penal ho hem de fer servir, clar, perquè com que no som evolucionistes i no desapareixerà ara, jo si d'alguna cosa estic content a vegades si és que es pot estar content de la crisi econòmica és que mentre parlen d'economia no parlen de tornar a modificar la llei de responsabilitat penal del menor en la qual cosa dius, mira, sembla que s'han oblidat de nosaltres, no? però és un mal consol és a dir, no, no és per aquesta via que han de buscar bona part del que s'estava discutint del treball en xarxa té a veure amb com una sèrie de personatges que estan en el territori entenen de la mateixa manera els lius que provoquen els adolescents i en quina mesura valoren eh, si ha de ser un poli raonable que li diu tio deixa de fumar aquí en el, en el banc i ve tallar la cantonada o ha de ser un assistent un treballador social que a, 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 acull a la mare desesperada i diu bueno pues ja aniré a veure el teu fill al bar de la cantonada o ha de ser, ja dic, el monitor, l'animador juvenil, el que estem discutint és com ens acostem a un conflicte que inevitablement genera els adolescents, però que està en l'essència del propi adolescent, és a dir, que el pitjor que li pot passar a una comunitat és tenir adolescents que no plantegen conflictes, això sí que veritablement seria per deprimir-se, i ara com ho gestionem? El Codi Penal, bueno, és que, està, que, està, que més aviat ens hem de preocupar d'evitar que no destrueixi gaire, que no destrueixi gaire i, a ser possible, mirar d'utilitzar-ho de la manera més positiva possible. Les famílies, que, si quan canvien el govern el primer que suprimeixen és la S de Secretaria de Famílies, ja no és plural, ha de ser la família, doncs ja ho tenim malament. Avui en dia no crec que hi hagi ningú a la sala que sàpiga definir què és família. Estaríem parlant de grups familiars amb una complexitat que és per a què dimonis volien tenir criatures? Quants infants són nens i què d'aquest moment? És a dir, que es tenen per... per... I que quan arriben a l'adolescència òbviament ja no són monos, necessiten ser educats igualment, han de continuar el procés... Però, doncs, la reflexió és allò que la família aporta en la vida d'un adolescent, el grup familiar de quina manera complementem, suplim el primer problema és la delegació com sempre s'ha dit, que tampoc és nou que quan jo no puc més amb l'adolescent eh, que algú ho arregli no? com ajudes a les famílies a digerir adolescències com li dones eines perquè no deixen de ser pares i mares desbordats, o desbordats. en segon lloc Home, tots els adolescents, aquestes tonteries que tornem a repetir, és que a casa s'educa, a l'escola s'ensenya. són la societat de la comunicació, quina proporció de l'educació té a veure amb, jo que sé, qualsevol aplicació digital? Quantes hores estan en una, en una xarxa? Què significa estar online? La discussió és quina part de la motxilla educativa podem posar cadascú de nosaltres? Alguns d'aquests xavals sortindran fins i tot de tenir un delegat d'assistència al menor que m'agrada més que tenir de medi obert però bueno, no, sort tindran de tenir un, de tenir un personatge d'aquest estil perquè si no ni això trobarien a la seva vida per tant, les noves famílies plantegen noves realitats educatives punt, ni millors ni pitjors, res, plantegen problemes d'aquest estil i ens plantegen doncs no és el mateix educar un adolescent d'una família amb un parental que d'una mare sola desesperada i no és el mateix educar un adolescent d'una família reconstituïda que fa passar per la maroma el pare que s'ha buscat una nòvia jove i no és el mateix educar un adolescent que no té ningú darrere seu Entonces, com facilitem oportunitats perquè aquests adolescents que tenen nuclis familiars diferents com a mínim algú demostra el que tot adolescent necessita, que hi hagi algun adult mínimament preocupat per la seva vida. Volen estar sols però no volen estar abandonats. Són ells, però no necessiten saber que sempre hi ha algun adult darrere seu disposat a ajudar-lo quan sigui. Bueno, ja m'allargaria, seria un altre tema de seminari. Eh, Raül. Bueno, ehm... Aviam, aquesta la contestaré amb un altre idioma per anar canviant. Uh, jo el que crec és que uh, el que hem de fer és tenir una consideració general de que la nostra resposta no està limitada a treballar des del punt de vista de la mediació. Jo crec que això és el que és la meva insistència. Necessitem mirar que podem utilitzar una diversitat de recursos, de metodologies, de filosofies, de propostes davant del conflicte. Que no sempre hem de fer mediació i que la mediació és una eina més, una de les eines que podem utilitzar. Jo, i enllaçant amb la pregunta que feia eh, abans la mosso d'esquadra, eh, jo tots els anys vaig a Madrid a donar un curs per als caps dels cossos de seguretat de l'Estat i tots els anys haig de lluitar desesperadament amb la seva idea del que, de que ells fan mediació i torna tots els anys a parlar de que ells fan altres coses i a mi em sembla que hem de començar a pensar que no fer mediació no vol dir no fer res vol dir fer altres coses que són necessàries per la intervenció a nivell del conflicte o sigui, que el primer que hem de tenir és una mentalitat oberta, capaç de comprendre i d'autoreflexionar que la nostra intervenció és i va més enllà del discurs de la mediació. Aquesta és la primera idea que crec que s'ha d'incitir. La segona qüestió té a veure amb el tema, per exemple, vinculat amb això del diàleg, amb el tema del paper que ha de jugar el discurs de la justícia restaurativa. Jo he après, de, sempre ho dic, eh, tinc dos personatges que a la meva vida m'han ensenyat molt i sobretot m'han ensenyat molt eh, de conflictes, tres en realitat, que són el meu noi, la meva dona i la meva sogra, són els tres personatges on més he après del conflicte, i del conflicte amb adolescent estic aprenent ara pel que el meu fill eh, ha començat a transitar aquesta enfermetat que suposo que passarà en algun moment, eh, bé, suposo però en tot cas el que sí que vull dir és el següent jo crec que pensar que la resposta com a societat davant dels problemes socials dels adolescents ho podem treballar des del punt de vista d'una visió estrictament de la mediació és un error greu, gravíssim. Crec que jo he estat ara quatre, mes, quatre setmanes treballant a Mèxic eh, intentant portar el discurs de la justícia restaurativa, que crec que la paraula justícia aquí està mal posada, intentar portar la filosofia restaurativa de resposta davant del conflicte a l'aula. La, la idea que hem intentat pensar és que es pot treballar restaurativament dins d'una aula, dins d'una institució educativa. Que la justícia restaurativa no és el que fa el Codi Penal o una manera de comprendre diferent del Codi Penal o la resposta penal davant dels adolescents. Que la justícia restaurativa és una filosofia de resposta davant del conflicte i que té a veure amb paràmetres que transcendeixen la idea de si fem una resposta des del Codi Penal o no. Llavors, crec que el que hem de comprendre des d'aquest punt de vista és que som capaços d'intervenir sistèmicament des de diferents possibilitats amb diferents eines davant del conflicte en el cas de les adolescents. I però que això no és mediació, la mediació és una eina més. Hem de pensar una integració dinàmica de resposta davant d'aquest tipus de situació. I la tercera qüestió, ràpidament, és que jo vull discrepar una miqueta només perquè crec que la discrepància és creativa i, i juga i ens permet aparèixer noves idees. Però jo crec que hem d'anar amb compte. Uh, a mi em deien això de «hay que tener cuidado de no tirar con el agua sucia al niño». Molt bé. Doncs jo penso que i sempre insisteixo amb això, que la justícia retributiva, la resposta clàssica del Codi Penal té el seu lloc té un lloc, serà més gran o més petit. Jo sempre li dic al meu fill una cosa que suposo que pot servir per explicar aquesta idea. Jo li dic que eh, la nostra relació com a pare i fill tindrà un bon camí si ell i jo comprenem dues coses. La primera, que hi ha coses que podem negociar, que hi ha coses que podem dialogar i que hi ha coses que no estic disposat ni a negociar ni a dialogar. Que eh, som capses diferents i que jugarem a jocs diferents en cada una d'aquestes relacions. I la tercera qüestió dramàtica és que hem d'aconseguir posar dins de la mateixa casa caixa les mateixes idees. Perquè si ell pensa que és negociable el que per mi no és negociable, tenim un problema com a pare i fill. Però això vol dir una cosa que és important, que jo insisteixo en ell. Això no vol dir que la meva predisposició a la negociació del diàleg no significa la meva renúncia a exercir l'autoritat en certes condicions, en certs escenaris i en certs moments. Llavors, jo crec, torno a pensar que la nostra resposta com a societat davant del conflicte requereix de l'ús de totes les eines possibles. Una d'elles és la resposta des de pura i dura de la justícia retributiva. I jo crec que això és el que hem d'aprendre a compaginar, a com utilitzem tota aquesta diversitat de respostes davant del conflicte. Em eh, deixes un segon, sí, sí. Per al·lusió. Eh, no, no, perquè el meu parell, perdona que la simplificació sigui, pugui ser és el discurs típic de la incomprensió entre el discurs jurídic i el discurs pedagògic. En algun moment a mi m'ha sentit dir que no estigui a favor de la imposició de límits que jo no estigui a favor de dir-li al xaval, mira, per què no pots passar? És que tu li afegessis dues coses o tres que són les que no accepto jo. Que el límit el tingui que posar un jutge amb toga, perquè si no ni un judici de menors es poden fer sense toga, que sigui detingut, que sigui inculpat, que tingui la consciència que ha de pagar i que segueixi el recorregut del procés penal. Posem límits, però necessitem jutges i codi penal per posar límits a un adolescent? En algun cas sí, però la majoria no. En qualsevol cas, com ja deia el meu amic Mena quan compartien aquestes sales aquí en un altre lloc el fiscal deia home, si el que no funciona pels adults ha de funcionar pels menors si la justícia de menors pot ser algun dia justícia penal és si algun dia accepta que ha de ser una justícia radicalment diferent per un servidor que li ha tocat formar fins i tot magistrats de, de menors bona part de la discussió era si havien de fer judici en toga o no. Quan has de discutir sobre aquests temes, millor miri, senyor, sistema penal, què dic llum perquè no hi ha manera que ens entenguem, però la primera part estem d'acord. Eh, sí, alguna pregunta més. La idea és, Anna, Robert, que el proper any feu la vuitena dos, perquè això no s'acaba aquí, estaria encantat de continuar. Per o sea que són les dues... Sí que em faré una última pregunta, sí, farem sí, una, una, una última molt breu. Molt molt, breu. Molt, molt, molt breu. Se sent? Sí? sí? Molt breu, eh? Abans de tot, felicitar-vos a tots, de veritat, i felicitar als doncs, companys de prevenció, perquè durant tots aquests anys han estat fent una feina importantíssima i a mi molts d'ells són els que em van donar a conèixer la mediació. I des de fa no sé quants anyets ja em dedico al tema de la mediació i eh, només volia dir una cosa, eh, estic, estic molt conforme i molta cosa en Calvo ha anat tirant aquest, eh, des de fa anys, tot aquest reguitzell de, de, de paraules i de pressi cap a la mediació que ho reconec, que el tema dels operadors, eh, el tema dels operadors, eh, jo també estic d'acord que han d'haver-hi molts tipus d'operadors que hem de treballar conjuntament. El que no podem fer, eh, perquè desvirtuaríem l'essència de la mediació, que és una eina i un instrument, fantàstic, que per sort serveix moltíssim, eh, no podem barrejar-lo. Un operador no pot fer tots els papers de l'AUCA, perquè fins i tot hi ha un, un tema de limitacions legals. Per exemple, la mediació està legislada i legislada està en ella la seva, el caràcter de confidencialitat. Quan els altres, quan estiguis fent els altres papers de l'AUCA, eh, possiblement no estan, es barregen i podem tenir un petit lío. Per tant, col·laboració entre tots els operadors i cada un pel seu nom, com bé deia en Jordi Palou, que, que molt. I d'altra banda, dir que realment la mediació, que ja que es parla aquí el nom, possiblement sigui, perquè conec un dels instruments més difícils i que per això molts cops tenim tendència a abandonar-lo, perquè és el que li dona la força, eh, la força real a les parts que estan en problemes o en conflicte on pot reneixer doncs, tot allò que tenen i de dir que el que es deia fa un moment, gràcies per dir-me, per deixar-me ser persona. I això és el que fa la mediació, dir-me i deixar-me ser persona en plenitud. No, 30 no... segons per Jordi Palou i acaben, Anna. Ja... Bueno. De fet, eh, jo crec que enllaça amb tot el que ha sortit una mica aquest matí eh, i que jo crec que forma part de l'experiència concreta de moltes persones que passem, vivim i patim conflictes, alguns amb, amb derives eh, violentes. I és que sovint, quan, quan estem en aquesta situació de violència, ens mirem en un mirall que no ens agrada veure'ns. I el que d'alguna manera es proposa davant de les diferents vies de, de prevenir, resoldre, gestionar, facilitar, transformar, etcètera, etcètera conflictes, és un marc d'un mirall on sí que ens voldríem veure eh, reflexats. I eh, acabo amb unes paraules que no tenen a veure amb mediació, amb facilitació de diàlegs i que són del principi del segle passat, però que ens poden servir per cada una d'aquestes eines. És de Joan Maragall i molts segurament el deveu eh, conèixer, però em sembla que és molt adequat per el que heu proposat com a jornades. Diu, estima el teu ofici, la teva vocació, la teva estrella, allò pel qual serveixes, allò en què ets realment un entre els homes. Esforça't en el teu cafè com si de cada detall que penses, de cada paraula que dius, de cada peça que poses, de cada cop de martell que dones, en depengués la salvació de la humanitat. Perquè en depèn, creu-me. Si oblidant-te de tu mateix fas tot el que pots en el teu treball, fas més que un emperador que regeix automàticament els seus estats fas més que el que inventa teories universals només per satisfer la seva vanitat. Fas més que el polític, que l'agitador, que, el que, que el que governa. Pots desdanyar tot això i l'adobament del món. El món s'adovaria bé tot sol només que cadascú fes el seu amor, el seu deure amb amor a casa seva.